Núria, doncs, és divertida quan vol, arribar a casa i trobar-la t'omple la vida. Va néixer que no ho sabíem i va ser un cop molt dur. Només començar ens va unir molt més. I ara la vivim amb una alegria immensa. A mi m'agrada tenir espais, estones amb ella. Ens anem des de la piscina junts i doncs, agafem la moto, donem una volta, parem, esmorzem. M'agrada fer aquest tipus d'activitat. Yo he hecho por ella de todo, hemos hecho tanto la meva dona com jo. Todo lo que hemos pogut. Aquí al kiosco está contentísima, vamos. Yo creo que si la quitarían de aquí y la llevarían al taller, la quitarían la media vida. Porque le gusta la relación con la gente, enseguida se hace con los que trabaja, con los amigos. Cap als 12 anys o així jugava a bàsquet, jo l'acompanyava en els partits, i hi havia pares que el nivell d'exigència que li demanaven al seu fill era tan alt quan el nano ho estava fent molt bé. Si aquest pare tingués un fill com el meu, com el Gerard, què li faria amb el nen? Aprens a valorar d'altres coses i acceptar el que et ve, tal com et ve, i tirar-ho endavant. Jo estic bueno, super orgullós del meu fill, perquè els passos que ha donat des de que va néixer. Ell es va quedar mort quan va néixer. I jo veia com ell evolucionava. Tot això és el que a mi em fa viure. El tema de la cuina sempre li ha agradat molt. I jo sempre m'agrada molt també la cuina. I jo li he deixat sempre fer coses de reposteria, encara que després ho tinguem que llançar. Però penso que per aprendre s'ha de fer i s'ha de desfer, no? A Carlos sempre li ha gustado mucho el fútbol. Y siempre desde bien pequeño hemos venido siempre al fútbol. Estuvo yendo aquí al colegio Torres Amat, la escuela pública, hasta los 11 años. Ha conservado todos los amigos y tiene amigos de aquí, del colegio de aquí, más los que tienen ampans. Mai marxem sense els nens, allà on sigui. Segons on anem ja portem la cadira de rodes i anem allà on sigui. I això és el millor. Jo és que em miro d'ells. Com que no parlen, doncs estan adaptant tot el seu sistema perquè tu els entenguis. A mi sempre m'ha entusiasmat, perquè penso, veus el cervell? Nosaltres, el nostre camp de setmana, el nostre cine, el nostre ball, és aquí a casa amb ella. Hem passat uns primers anys molt dolents, però bueno, mira, ens va fer forts i hem tirat endavant. Estaves esperant que algú et digués que això en 4 dies s'arreglaria i buscaves allà on fos sentir aquestes paraules, i aquestes paraules no van arribar mai. El que més em preocupa ara és que et vas fent gran i cada vegada costa més per traslladar la Gemma d'una banda a l'altra. No sé com acabarà, llavors potser haurem de deixar la residència i nosaltres anar a veure la residència mentre jo pugui anar portant cotxe, ja ho veurem. Anirem fent el dia a dia i el que hem de fer demà ja ho veurem demà. M'agrada molt dibuixar i pintar, té moltes inquietuds. Tenim molta confiança que s'ha de tirar endavant, s'ha de pensar molt en ella, que ella pugui ser feliç. El nostre futur ja és difícil de saber com anirà, però més el seu. La gran esperança que tenim és en Pans, que això també és un gran què. I llavors també tenim una família doncs, que sabem que també podem comptar-hi sempre. El Jordi és un xicó, perquè ja no en podem dir nen, pues que gaudeix de totes les activitats, siguin lúdiques, siguin del motor, sigui d'anar a cavall o a hípica. De tot el que se li faci fer, pues em fa un gran dia i una alegria per tots. Al moment que et passa un cas d'aquests, no t'ho agafes amb alegria, la vida et canvia rotundament. Quan et cases, vols tenir una família, tens uns horitzons, aquests horitzons s'aparteixen i has de començar de nou amb uns altres horitzons diferents, però no per això vol dir que tinguin que ser pitjors. Del Jordi he après, primerament, agrair, saber agrair. Cada cosa que ells fan, ni que no sigui, per petita que sigui, té una gran importància. És el que hem fet tota la vida, anar a la muntanya, a caçar, a pescar, a buscar bolets. Tancat en un puesto, ell no dura poc temps i ja es cansa, i en canvi la muntanya, doncs mira, acceptar això, sapiguent el que hi ha, costa moltíssim. I tu vols acceptar, però vols enganyar. Tu sempre creus que hi haurà alguna cosa.
i fins que t'arribes a convèncer de que no, que t'has d'acceptar el que hi ha i fer el que puguis. El més difícil és això, sàpiga el camí que has d'agafar. Los días de fiesta venimos caminando, le gusta mucho caminar, venimos de casa aquí caminando. Y si comemos, damos una vuelta a los campos, andamos un poco, hacemos digestión, bueno, y pasamos el día así. Es muy optimista para todo. Social, lo es en cantidad, cariñosa, indiscutible. Estamos contentos porque ella lo ha aceptado. Con el tiempo tiene que ir aceptando las cosas porque son así. Lo primero que dice, hostia, ¿por qué a mí? Pero ya una vez ya la tiene, a mí que no, mi hija no me la quite nadie. Ha sigut un trajecte llarg, amb certs moments dur, però molt gratificant al mateix temps. És una nena lluitadora i doncs se'n surt de les coses. Uns fars d'aguantar-la al cilindre de la bicicleta fins que va aconseguir doncs, aguantar-se. S'ha esforçat molt en tirar endavant en moltes facetes que per a tots són absolutament normals i que per ella doncs, realment era una lluita titànica. Una persona molt estimada per tota la família, té una xarxa d'amics important, a nivell laboral té un treball que li agrada moltíssim, té una parella que se l'estima encara més, vull dir, passa un moment doncs, òptim de la seva vida. Una dona absolutament feliç en aquests moments. El que em preocupa més del meu fill, ara que s'està fent gran, és que sobretot s'adapti socialment, no? I tingui la sort de poder-se rodejar de persones que l'estimin, que l'ajudin i que ell ajudi també aquestes persones a tirar endavant. I si un va per una autopista amb un cotxe molt nou i molta bona carretera, nosaltres anem amb un tot terreny per un camí de carro. Sotracs i més sotracs, el camí també en trobes que estan en la mateixa situació que tu i entre uns i els altres anem tirant per allà aquell camí. Al final arribarem al mateix puesto. Et resitua, et canvia una mica l'esquema de valors, doncs moltes coses que tens de la vida, tant a nivell personal com professional, les deixes de banda, perquè doncs ella és la prioritat absoluta que tens. M'ha après a no discriminar per cap raó, ni per raons de raça, ni per raons estètiques, ni per raons de capacitats. És que ha estat un regal, perquè ens ha fet molt millor tots els que l'envoltem.